Ser pagesa em dona la satisfacció de crear. Has de tenir molta constància, iniciativa. Has de tenir empatia. I això és un esbarjo molt gran. Nosaltres som de les Sínia Pujades, som agricultors i és una explotació familiar. Jo sempre dono gràcies de que he fet a la meva vida les dues feines que m'han agradat molt, tant cultivar la terra com anar a vendre en el mercat. Jo penso que hem triomfat perquè hem donat confiança a la gent. Em sento mimada d'estar al Parc del Garraf. Dintre de la nostra feina, nosaltres ajudem també a la conservació d'aquest parc. El que es fa diferent és l'espigall. Els espigalls del Garraf són únics i, a més, són nostres.